Les classes són com les ecografies. Generen unes expectatives molt altes i després resulten, com a mínim, confuses. Requereixen una bona ressaca o molta imaginació. Se les sobrevalora. La SAMSA hi assisteix com a una litúrgia. S'ha comprat roba especial, ample les cuixes i amb molta licra als turmells i a la panxa. Posa l'alarma del mòbil perquè no se'ns passi l'hora i es recull els cabells abans de sortir de casa. M'intriga saber per què també es desmaquilla. Durant les sessions de 3/4 d'hora, m'adono que les embarassades s'assemblen com sembrats, com animals de granja. Podria canviar la SAMSA per qualsevol altra. Està de 7 mesos. No sé on ha fugit. La toco i no la trobo. S'ha reduït el contingut. S'ha tornat plàstica. Està sotmesa a un procés d'elaboració constant que la sobrepassa i l'esfilagarça. Les classes m'incomoden molt. El pitjor no són els cossos ni les instruccions de la llevadora, que pretén ajudar-los a madurar i a obrir-se. El pitjor són les mirades. La malla de complicitat que entreteixeix la mirada de cada acompanyant, llançada a cada acompanyant, la de cada prenyada a cada prenyada. Hi ha un pes que dona consistència a aquesta construcció. És la consciència de grup, de classe, gairebé de casta. Les escollides, totes amb el seu fruit centàuric encara inacabat a dins, i en segon terme els protectors, mena de lligam humà amb el món real, prescindible. La llevadora és el gurú que ens fa muntar pilotes de dilatació mentre compassem les respiracions i ens mirem amb condescendència. Tot plegat m'altera tant que canviaria el cony de pilota per una mà de morter o un sac de boxa. Aquest és l'exercici més difícil. Conservar la calma quan el corrent et xucla i t'omple els intestins de substàncies indigeribles. Mantenir-se ferma, com un pedrot enmig de l'oceà, deteriorat fins a tal punt que, vist de lluny, ja no se sap si allò és un ésser mort a la deriva o la pedra desesperada que malda per respirar.